concerts aquí al Baluat de Santa Llúcia, a Dala Vila. No s'han pogut perdre el concert organitzat amb motiu de l'arribada d'aquest creuer temàtic. A part de turistes també hi ha eivissencs que s'han comprat una entrada per assistir-hi. I tu fentes com a grup local, Los Vagabundos, Leo Jiménez i el Hardcore Udo actuaran fins la mitjanit. Una vegada acabat els concerts i després d'un dia intens a Eivissa, tocarà partir i pujar una altra vegada a bord del Main Ship 1 i fer-se a la mà. Els espera la darrera parada, Palma. Música i cultura, realment, on tenim moltes coses, ja s'ha demostrat que hi ha cabuda per hi ha festivals de jazz, festivals de rock, ara festivals de metal, que serà el millor, el que ens faltava una miqueta, no? Pues ja feia molt de temps que la gent d'Eivissa estàvem esperant que hi hagués algun concert així. No, normalment no hi ha concerts d'aquesta manera. És una oportunitat única per venir a veure i esperem que es repeteixi més, perquè està molt bé que hi hagi varietat, no? Que no només siga discoteca, sinó que hi hagi per tots els públics. Aprofitant el bon temps, coneixent el folklore de l'illa i fent fotografies. Així han passat el dia els 2.000 amants de la música heavy que han desembarcat al port d'Eivissa. So beautiful. És molt polit, els carrets són petits i estic molt contenta de veure les pancartes que ens donen la benvinguda. És molt polit. Wetter ist bombastisch, the weather is... El temps és increïble, és meravellós. A Alemanya sempre plou. Oh, Eivissa és millor. Passejar pel poble, beure cervesa i, sí, conèixer el lloc. Els comerciants i els restauradors del barri de la Marina tenien preparat fins al darrer detall per donar la benvinguda als passatgers d'aquest primer creuer de la temporada. I és que els heavies també van de compres. Hoy, como está el evento, pues hemos fusionado un poco y hemos puesto pues las camisetas de los grupos musicales y un poco todo lo que son las pulseras un poco en el entorno de lo que pueden ser sus gustos. Estava buscant a Alemanya una camiseta amb una calavera i ha estat arribar i trobar la tenda. És una tenda per heavy metal. Shop for heavy metal. Després del concert al Baluard de Santa Llúcia, el Full Metal Cruise partirà cap a Palma, on arribarà demà a les 12 del matí.